J. Hernáiz patrocina este informativo. Previsión negativa de la vaga de transportistas. Subvención de 76.000 euros para trencar la brecha digital en los comercios de Gandía. Quan a principis de juliol començaven a sentir-se veus a la safor que advertien de la tardor calenta que s'aveïnava, ens referíem a qüestions com esta. La vaga indefinida convocada per la Plataforma en Defensa del Transport a partir del dilluns 14 de novembre. Unes mobilitzacions que responen al descontent del sector per haver d'assumir el treball a pèrdues o la pujada del preu dels carburants, per la qual cosa la patronal de la comarca diu entendre però no compartir esta vaga. De fet, el president de la Federació d'Associacions Empresarials de la Safor, Juan Pablo Tur, assegura que esta mesura de vaga li sembla negativa pels efectes que tindrà sobre la cadena de subministrament. El màxim representant de FAE recorda que anem cara al Nadal, per la qual cosa l'impacte de la vaga pot ser major. De fet, l'elecció de les dades no sembla casual, perquè és precisament quan major repercussió té una mesura d'este tipus quan es decideix tirar endavant. Pel que fa al secretari general de Comissions Obreres de la Safor, Andrés Mermejo, assegura no entendre la decisió d'anar a la vaga d'autònoms i xicotetes empreses del sector. Indica Bermejo que ara una vaga pot portar a una paràlisi del país, i això a pesar de que les agrupacions majoritàries del sector afirmen que el pactat s'està complint. Específicament a la Safor, la vaga podria provocar un desgavell, en un moment en què s'està posant en marxa la campanya citrícola. Trencar la bretxa digital existent en els comerços de Gandia és un dels pròxims objectius de l'Ajuntament de la ciutat, que posarà a la disposició d'estos negocis una subvenció de 75.000 euros per adquirir equipament tecnològic per a les seues botigues. Unes ajudes que es podran sol·licitar a partir del 15 de novembre amb un valor màxim de 1.000 euros. És una nova línia d'ajudes que el consistori llança per a continuar contribuint al creixement de sectors productius de la ciutat. Amb aquesta quantia es podran adquirir impressores d'etiquets, lectors de còdics de barres, ordinadors o un TPB tàctil. L'alcalde José Manuel Prieto ha apuntat que es tracta de cobrir amb esta subvenció aquelles coses que no estan incloses en les ajudes de la Conselleria de Comerç i donar suport a les microempreses o comerços minoristes perquè puguen créixer. El primer edil considera que és necessari complementar la informatització. Serà l'adquisició del material necessari per a complementar aquesta primera informatització sense la qual no hi ha digitalització. Si no hi ha un accés als mitjans de la informatització, la digitalització posterior resulta més complicada. Contribuïm a la digitalització tant de les microempreses com de les xicotetes i mitjanes empreses del sector comercial de la nostra ciutat. Per què? Perquè creiem que la renovació i la modernització de l'equip informàtic i tecnològic és un factor clau per a la millora de la competitivitat i, per tant, per a la consolidació i el creixement de les nostres empreses. La regidora de Polítiques Econòmiques, Vicenta Ferrer, ha insistit en la necessitat que els comerços compten amb l'equipament tecnològic adequat per a millorar la competitivitat. La regidora ha recordat que encara són moltes les botigues de la ciutat que no han adaptat els seus negocis i s'està augmentant aquesta bretxa digital, a més que ja estan totalment digitalitzats. Afortunadament, cada vegada són més els comerços i xicotetes empreses que semblen adonar-se de la necessitat de digitalitzar-se per ser més eficients, competitius i rendibles. Però encara queden negocis a Gandia que resisteixen i funcionen de forma completament analògica. Per tant, s'està començant a crear una bretxa digital entre aquelles empreses que han aconseguit una adopció eficaç i les que encara es troben en procés de canvi o no l'han iniciat. L'Ajuntament de Gandia preveu una inversió immediata de 217.000 euros per a intervindre en el carrer Llarguer, passeig Hermanies i en el pont de fusta de Sant Nicolau, així com en el cementeri municipal. Unes obres incloses en el pla d'humanització de places i carrers, que pretén augmentar la confortabilitat, l'accessibilitat i la seguretat als carrers de la ciutat. Pel que fa al pont de Sant Nicolau, cal assenyalar que s'han formalitzat diverses denúncies contra el consistori per accidents que s'han produït per el trencament de les fustes. Així doncs, aquestes travesses es retiraran, es sanejaran i es tornaran a col·locar. L'actuació es realitzarà en mes i mig, amb un pressupost de 64.000 euros. Però, sens dubte, una de les actuacions més destacades serà la del carrer Llarguer, en els voltants ja del barranc, que permetrà que el tram entre els carrers Meravelles i Molló es converteixin en plataforma única. I és que les dimensions de les voreres en eixa zona són ridícules, d'uns 40 centímetres a cada costat, la qual cosa impedeix el pas normal d'un simple carrer de bebè o cadira de rodes.
Tal com ha explicat el delegat de Serveis Bàsics a la Ciutadania, Miguel Ángel Picornell, el pressupost de l'obra és de 35.400 euros i la durada prevista és de mes i mig. El pont de fusta del Grau, que també té un seriós deteriorament i que hi ha hagut més d'una caiguda que ha provocat alguna que altra denúncia al propi Ajuntament pel mal funcionament, en aquest cas, de lo que seria el mateix vial que gasten els vianants. El carrer Llarguer en aquest punt té unes voreres diminutes de 0,80 metres per les quals no passa una persona que hagi d'utilitzar un vehicle de mobilitat reduïda o un simple carrer de bebè. La futura plataforma única tindrà una amplària de 5,60 metres. Una intervenció de major importància és la que està prevista en el Passeig Germanies, en el tram entre els carrers Sant Vicent i Duc Alfons el Vell, en l'adequació de calçada compartida entre vianants i vehicles. A més d'estos treballs, s'eliminaran determinats contenedors soterrats, que ja no estan en servei, amb la corresponent pavimentació. El pressupost és de 70.000 euros i el termini d'execució d'apenes 6 setmanes. Finalment, també s'intervendrà en el cementeri municipal. L'objecte del projecte és l'adequació i millora en els vials de l'interior, i en concret en la part més antiga, mitjançant la rehabilitació estructural dels vials i altres elements deteriorats pel pas del temps. Es renovaran totalment els carrers Àngel Custodi i Maria Magdalena. El pressupost de les obres és de 48.000 euros. L'objecte del projecte és l'adequació i millora en els vials de l'interior del cementeri municipal, i en concret en la part més antiga, mitjançant la rehabilitació estructural dels vials i d'altres elements deteriorats per l'inexorable pas del temps. En concret, es renovaran totalment els carrers Àngel Custodi i Maria Magdalena. El pressupost de les obres és de 48.000 euros i la durada de les mateixes és d'un mes a partir de la firma de l'acta de replanteig. La carrera electoral de 2023 continua i mentre alguns partits ja tenen clars els seus candidats, uns altres hauran d'esperar a la celebració de primàries. És el cas de Compromís a Gandia, on la militància triarà el seu cap de llista a l'alcaldia de la ciutat al mes de febrer. Votacions que ja tenen de moment una candidata, Alicia Izquierdo. Ella ha sigut la protagonista del nostre espai l'entrevista, on ens ha contat el seu projecte. Alicia Izquierdo ha anunciat que es presenta a les primàries per convicció en el projecte i perquè ha rebut el suport de molta gent que li ha animat a fer-ho. No li ha frenat el fet de perdre les primàries en 2019 perquè només van ser per 6 vots i ara, conscient de la projecció que ha tingut més Compromís en els dos últims anys, ha decidit que era el moment de seguir avant. Presenta una candidatura que defensa l'ecologisme, el feminisme, el col·lectiu LGTBI i les polítiques socials i mediambientals i que alhora il·lusiona la gent jove. Com ja ho tenia clar, feia uns mesos que anàvem pegant-li voltetes, pues després de parlar amb molta gent i la gent pues, al final va animant-te o veu en tu igual la possibilitat de presentar això un lideratge fort que cohesione, que puga aportar una alternativa perquè nosaltres ens plantegem que puga també engreixar i il·lusionar sobretot a aquest percentatge de votants joves que de vegades es veuen desafectes amb la qüestió de la política i no van a votar, que jo crec que és ahí també on a mi m'agradaria insistir molt en les polítiques que nosaltres fem perquè crec que podem interlocutar amb ells i entendre el que volen i ser els seus portaveus realment en la política local. Pues em va fer animar-me a presentar-ho. Alicia Izquierdo s'ha mostrat oberta a sumar altres forces polítiques per a reeditar una coalició que puga optar a eixos comicis locals del pròxim mes de maig. Una unió de formacions polítiques que podrien impulsar a Compromís per a, si es donar el cas, governar de nou després d'un pacte amb el PSPB. Alicia Izquierdo ha sigut clara en afirmar que des de Compromís més Gandia Unida han sigut lleials al PSPB, tant amb Diana Morant en l'alcaldia com després de l'arribada de José Manuel Prieto. No ha ocultat que han existit discrepàncies en alguns temes, però ha restat importància als fets, encara que sí que li ha donat el diàleg de tots dos per assumir aquestes diferències. 8 anys de govern local conjunt entre PSPB i Compromís, en els quals estos últims no han ostentat l'alcaldia, però és una qüestió que també anhelen. L'anhel de l'alcaldia existeix, i jo crec que en tots els partits que es presenten a les eleccions. L'anhel de l'alcaldia no ha de ser mai personal. L'anhel d'ostentar l'alcaldia és del partit. Ha de ser d'aquest projecte que el partit presenta. I, clar, Compromís al final és de veure si els números manen. I el Partit Socialista sempre té més regidors que va treure el bloc que va treure Compromís i, per tant, sempre ha reclamat el fet de l'alcaldia. Però, bueno, ja hem tenint dues legislatures que nosaltres hem reclamat la figura de la vicealcaldia per mostrar també eixa unió. El Congrés Internacional de Bandera Blava del proper any 2024 es celebrarà a Gandia. Recordem que Gandia ha obtingut este distintiu de manera ininterrumpida des de que va començar a otorgar-se fa ja 36 anys.
Per aquesta raó i per haver-se convertit en un dels destins de referència per la qualitat i seguretat de les seues platges, Gandia està triada com a seu del pròxim Congrés Internacional de Bandera Blava, juntament amb el Fas del Pi. El Congrés Internacional de Bandera Blava naix amb l'objectiu de desenvolupar un nou concepte per a les platges, on la sostenibilitat, la salut i la seguretat avancen en un compromís per a un futur de qualitat ambiental i personal. Este Congrés Internacional oferirà oportunitats d'intercanvi d'informació i activitats de formació actualitzada per a representants internacionals, nacionals i municipals, així com tècnics i professionals dels serveis amb responsabilitats en platges en els àmbits de la legislació, educació, atenció a la diversitat, seguretat, emergències i socorrisme. La Germandat del Sant Sepulcre de Gandia celebra el seu 150 aniversari. Encara que complís 150 anys com a Germandat, hi ha donacions realitzades en el seu nom, però com a associació anys enrere. Però el primer document de l'Arquebisbat que parla de Germandat està datat l'any 1873. A motiu d'aquest 150 aniversari, la Germandat del Sant Sepulcre ha posat en marxa el cicle de conferències i la pròxima cita serà 25 de novembre amb el pare Mirabet. Hi haurà també un acte central el 17 de desembre en el Museu Faller, en el qual la Germandat presentarà un llibre que resumís la seva evolució. Del 9 al 28 d'abril, exposició en la Casa de Cultura de Gandia, amb documents, curiositats, indumentària, entre altres elements identificatius de la Germandat. I una processó extraordinària per al 29 d'abril, per a la qual han demanat autorització per a treure la seva imatge del Sant Sepulcre. Tot per a celebrar el 150 aniversari des d'eixa constatació oficial des de 1873. Quasi podem estar segurs que el Sant Sepulcre existia abans i l'associació de Sant Sepulcre existia abans. De fet, en algunes herències de gent il·lustre de la Germandat ja es reben, n'hi ha donacions a nom de la Germandat del Sant Sepulcre, sí. De l'associació del Sant Sepulcre. Quan es constitueix com a Germandat? Quan hi ha un document que diu des d'ara en avant de l'arzobispat en 1873. El Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia ha tornat a la senda de la victòria este cap de setmana front a un dels rivals més durs i amb millor plantilla del grup EB de la Lliga EVA. L'encontre que es vivia al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia va ser, sense dubte, un encontre de bojos on va passar pràcticament de tot. Joc igualat, pessimisme per anar darrere i també entusiasme per la remuntada. En el parquet es va viure un partit d'altura, amb tensió fins a l'últim segon. Bon arranc dels gandians, que començaven amb un parcial de 16-19 per als d'Alejandro Mesa. Allà en el segon quart, el rival dominava 17-22 per acabar la mitja part en un 36-38. La segona meitat començava amb un toma i daca, com sol dir-se, constant, que provocava que el final del tercer quart finalitzara amb un empat a 52, però un gran últim període amb un parcial de 24-15 i un Jovi Merencio incommensurable portava l'Units pel Bàsquet Gandia a la victòria amb el resultat final de 76-67 front a la Salut Archena. Els jugadors més destacats en anotació van ser Joan Hernández i Javi Soler amb 14 punts, però sobretot destacaren en el partit Jovi Merencio, que va ser el gran protagonista de la victòria, i també Rafa Llopis, que va realitzar una gran primera meitat. Pues a ver, yo números no tengo, no los he visto, pero creo que al final estos partidos son de emociones, son muy emocionales, son de sensaciones, de rachas, y creo que hemos enganchado una muy buena racha al final que nos ha permitido llevarnos el partido después de la inicial del cuarto de ellos, que nos hemos puesto, se han puesto ellos creo que 7 arriba, parecía que se nos complicaba mucho la cosa, pero esta vez hemos sido capaces de volver a conectar, volver a intentar nuestro juego y nos ha salido. Creo que el premio es merecido. Bye.
J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.